Hi ha una cosa que mai em deixarà de sorprendre, i és que hi hagi gent, ara no hi ha llum, hi hagi gent que decideixi voluntàriament un diumenge llevar-se per córrer una marató. Jo encara he de portar les idees de sol de la ressaca de divendres. Avui us faré un petit blog literari, que quedat amb l'Anna, que suposo que ja la coneixeu, però igualment us deixo el seu canal per aquí, i anem... Quina vergonya em fa fer això pel carrer. I anem a la lectura en veu alta de Crimicàstic, que organitza el Festival Clàssics, i serà un petit blog de tot el meu material diumenge. És com l'única cosa del Festival Clàssics que puc anar, perquè la resta de dies treballo per la tarda, i demà dilluns, que fan la lectura en veu alta a la meva facultat, em fan com una cosa a l'ull i estaré tot el dia sense veure-hi, i llavors estaré a casa, perquè es veu que no podré llegir ni res, o sigui que faré audiollibres i tal. Bueno, doncs m'he llevat que ja eren 11:15, o sigui, m'encanta dormir, sobretot els caps de setmana, moltíssim. I he fet una miqueta al llit i endreçat a l'habitació perquè feia bastant de fàstic i bastanta pena. I he posat les sabates que, com veieu, estan molt brutes, però no passa res perquè l'important és el modelet d'Arc Acadèmia que portaré avui i del qual estic super orgullosa. I bueno, aquí m'acabo de cordar les sabates, però mireu, atenció als pantalons, que me'ls vaig comprar a l'Humana per 2 euros. I, bueno, em queden una miqueta grans, però com encara no he tingut temps de cosir-los, he aprofitat i he agafat un clip i me'ls he ajustat perquè no se'm caiguessin, però és que de veritat, mireu que mona que anava. Un cop vestida he agafat el meu exemplar de Crimicàstic, encara que no sé per què, perquè si no l'he llegit encara, l'he carregat per res, tampoc l'he tret per fer-me cap foto ni res, però bueno, jo l'he agafat perquè l'he agafat i he decidit que era molt estètic agafar-lo, i aquí estic una miqueta fent el postureo. I com avui estava fent un blog, he aprofitat per menjar una miqueta bé i preparar-me un esmorzar més bo, perquè, si sóc sincera, la veritat és que esmorzo sempre fatal, rotllo, bueno, fatal no, com molt senzill, o sigui, un bol de cereals amb llet i a vegades tinc temps de preparar-me el cafè, però normalment no em curro tant l'esmorzar. Tinc 24 anys, però encara sóc una mica infantil, com podreu veure. O sigui, he estat jugant i fent morritos amb la nocilla. No passa res, algun dia creixeré, potser no, però, bueno, jo sóc molt feliç fent això. I he agafat el llibre i he anat cap allà, que arribava super tard. Perdó, Anna, per fer-te esperar tant, perquè m'he parat una mica per ensenyar-vos el meu modelet. Sort que no passava ningú perquè m'estava morint de vergonya, però és que la veritat estic supercontenta amb l'estètic de com anava avui i tot, o sigui, m'encanta. M'he sentit molt el main character i això és una cosa que m'agrada moltíssim. Vale, com observareu aquí, sembla una persona molt interessant, és a dir, una persona que no sóc perquè no sóc tan interessant, però bueno, hem arribat amb l'Anna i ha estat superxulo perquè la veritat és que la gent llegia, o sigui, jo pensava que hi hauria com algú dedicat a llegir i no, en plan, la gent s'aixecava, llegia i quan es cansaven, doncs anava un altre del públic a llegir. M'ha semblat molt guai. Òbviament nosaltres no ho hem fet perquè som booktubers, però som persones molt tímides i ens ha fet molta vergonya, però, jolín, he trobat això que era superxulo i sens dubte ha sigut el plan més Arc Acadèmia que he fet en els últims temps perquè, o sigui, per favor, una lectura en veu alta de Crimicàstic. I bueno, m'ha anat a fer el vermutillo i això seria tot. Adeu, fins a la propera!